Vale, eh, Carlos, parla'ns una miqueta eh, d'aquest informe que eh, d'alguna doncs, manera porta els temps treballant i que eh, volem presentar una mica doncs, a trossos. No? Una... Doncs sí, sí, sí. Bueno, intentarem presentar-ho aquesta, aquesta setmana, eh, un trosset cada, cada dia, eh, tocant diversos temes, no? anant inclús més enllà de, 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 de Luis Vicente Mateo i del treball que s'està fent amb Luis Vicente Mateo, perquè crec que l'espanyol, s'autodefineix com un club de cantera i de cantera poca. Eh, ara mateix, i parlant, agafant una mica del tema, al tema Simo, que estan parlant de, de Simo, és un dels pocs futbolistes eh, que realment té, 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 sortida eh, en, aquest, en aquest espanyol, bé, en aquesta cantera. Poder Simo, Omar, Rubén Sánchez, Villarmosa, Roger Martín, Ciluga, Coleixo. Després d'això, apaga i vamonos. No tenim absolutament res més. I el partit contra el València Mestalla t'ho demostra. Et tanquen a Roger Martínez i a Dani Villarmosa i s'ha acabat. I, i, I ya ja está. a fer eso el València Mestalla i te metes ells. Sí que és verdad que eh, després eh, no, tens, no acabes de tindre el, la facilitat eh, per parar aquest València Mestalla, eh, però, però no, acaba, no, no acaba de funcionar el tema. Eh, què més us volia comentar eh, en, en, quant a les entrades de Luis Vicente, de Luis Vicente Mateo? Són tres anys. Luis Vicente Mateo arriba al, al juny de 2000, 2020. Fitxa 28 jugadors, 28 futbolistes. Sabeu quants debuten al primer equip d'aquests fitxatges? Dos. Quines Soler i Nabil. Quants minuts juga Nabil? Dos a Vigo. Quants minuts juga Ken Soler a Copa del Rei contra el Rincón? 15 és que no hi ha res més. D'aquests 28 jugadors, 7 ja no estan al, a l'Espanyol B. Dos estan fora cedits. A l'Aro García i e Isaac Oben, que arriba al juvenil A. a Venen sessions, tant per l'Espanyol B com pel juvenil A. Bacari Fissé arriba cedit aquest any. Quan ha jugat Bacari C? No ha jugat res. Omar Sadik pel juvenil A. Sí que ha jugat alguna cosa més, però a mi que em perdonin, eh, sessions per un futbol base, jo no les entenc. Jo no les entenc perquè estàs formant jugadors per altres, per altres clubs. Deve ser de Broma Sport, no? Deve ser. Debe, debe ser, la veritat és que deve ser. Però... Eh... No, aquí això, això no. Això Sí, sí és, és, i si no és, no és. No, no... Sí. Bacarici seu és. Vale. Seu és. A més d'això, tots, tots els jugadors que hem parlat, eh, que us he comentat, són 28 fitxatges, ens centrem l'Espanyol B, eh, molts d'ells no compten. Eh, aniré per parts, 2021 arribant. Raigal, Nabil, Becerra i Pedro Torres. Raigal, paga 50.000 euros al Murcia perquè vingui. Raigal no s'adapta a Barcelona, marxa a set, torna i ja eh, trenca contracte. No sé si es paga alguna cosa, perquè aquest club ja sabeu que no diu res en quant a, en quant a traspassos, però Raigal ja no hi és. Nabil segueix, dos minuts amb el primer equip, i Nabil és un jugador que no et costa 20.000 euros, en quant a salari et costa bastant més. Juan Camilo Becerra, dos sessions la temporada passada, que no fa res i aquest any tampoc estava mostrant gaire. I Pedro Torres. Pedro Torres arriba al mercat d'hivern de la 20-21 com la gran perlita de l'Hèrcules i dura sis mesos, sis mesos aquí. I també es paga per Pedro Torres. 21-22, Álvaro García ho juga tot però no comptes amb ell pel primer equip, el nano ja fa més de 23 anys, s'ha dit, Carlos Mangala, que està jugant Carlos Mangada. Carlos Mangala no va ser titular ni l'any passat ni aquest any. Òscar Romero, arriba de la Pobla amb Fumet, que no jugava ni a la Pobla amb Fumet, i és un davanter suplent que juga els minuts del carrito del pescau. Abde de Mar, t'arriba s'ha dit, eh, ara mateix el compres, i és un dels únics jugadors que poder poder tastar servint. El vam tindre la setmana passada, li vam preguntar per a la seva posició de carriler i, bueno, el tio s'ha adaptat, adaptat bé i té bona pinta. Ara, mm, em pregunteu si té nivell per posar el primer equip? Doncs jo, malauradament, crec, crec que no. Ja us he comentat els sis jugadors que veig amb una miqueta de nivell, que són, curiosament, els únics que han entrenat amb el primer equip i que van fer pretemporada amb el, amb el primer equip. Joan Puig és un futbolista que té bona pinta, però tampoc s'està sortint. Ken Soler, però Ken Soler el recuperes que mai ja tenia que haver marxat, i el comentat va Fissé. Jo crec que és, eh, preocupant. És preocupant. I més enllà de Luis Vicente Mateo, també us volia comentar eh, que fa, eh, fa molt de temps que no s'instal·la un jugador fitxat pel filial al primer equip. Eh, no us preguntaré quan. Aviam si ho endevineu. Des de eh, no quan? Sé. Des de quan? No sé. Va, digues qui, qui és l'últim. Bueno, eh, l'últim jugador que... Que es fitxa pel filial. I que, pues, no sé quin dir-te, a la veritat sigui sí dita, eh, perquè no el recordo... Serà de fer molt de temps. Serà Raúl de... Rodríguez. Raúl Rodríguez. 2010-2011. Sí, sí. I això va més enllà Imagina't. de, de, de Vicente Mateo, òbviament, perquè considero que un club autodominat de cantera mmm, no pot tindre aquestes, aquestes dades aquestes dades. En els últims 10 anys han debutat 10 jugadors, 10 jugadors s'han han instal·lat al primer equip de 43 que debuten. I 10 jugadors han tingut una certa continuïtat. L'últim, Nico Melamed. I l'anterior, Pedrosa, és es que... I a més, i a no més també que... caldria dir que els jugadors que s'han instal·lat, com ell ho he dit, que ja han arribat al primer equip, que porten més d'una temporada al primer equip, perquè al final instal·lar-se tampoc estan tenint protagonisme. Al final és són les És es que el problema. Si no l'únic titular, a banda de Pedrosa, que està en la nebulosa, podíem parlar de Puado, no? Que més o menys és cubatani amb, amb Pedrosa. Amb Pedrosa, en fi. Doncs aquesta és la primera entrega, eh, hi ha més temes, però jo crec que els caldrà que els estratifiquem bé, però en qualsevol cas eh, no són coses que no hagin parlat aquí altres vegades,